Hola! Avui faré un vídeo una miqueta diferent. No parlaré de cap llibre en particular, tampoc agafaré l'obra completa de cap autor o autora per a repassar-la, sinó que faré un book tag. I què és un book tag? Et preguntaràs. Doncs consisteix en una sèrie de preguntes relacionades amb els llibres que la persona que grava el vídeo, en este cas jo, ha de respondre. Este book tag és el book tag del New York Times. No em preguntes per què porta el nom d'este periòdic, perquè no tinc ni idea i cap persona que he vist que ha gravat este book tag sap per què porta este nom, o sigui que no seré jo qui resolga la qüestió, la veritat. El cas és que Marta, del canal La Mar de Llibres, que et recomanem moltíssim i que et deixaré enllaçat per ací, per la caixeta de descripció i també ací dalt, Marta em va proposar per a fer este book tag i tot i que jo no soc molt de fer book tags, de fet, al meu canal en castellà, a l'EM, vaig fer-ne el primer fa cosa d'un mes i crec que serà l'últim, però no sé, em va resultar graciosa la iniciativa, la proposta i així estic a punt de parlar de coses relacionades amb els llibres a través d'una sèrie de preguntes que per alguna raó que desconec han volgut arreplegar-se sota el nom del New York Times. Vinga, va, primera pregunta. Quin llibre tens a la teua tauleta de nit? Doncs a veure, jo abans llegia molt més que ara abans de dormir, però últimament no ho faig perquè note que de seguida em queda adormida i per tant la lectura no em condix i el que solc fer és llegir al sofà i ja quan veig que m'està entrant la son canvie al llit i sí que de vegades continuo llegint 10-15 minuts, però com et dic, és que m'adorm de seguida. Per tant, si bé abans sí que tenia la tauleta de nit plena de llibres, ara només en tinc un que és este. Historia de las religiones de Mircea Eliade. Este llibre, que és un tractat sobre les religions, que és un tema que a mi m'interessa bastant, no perquè siga una persona religiosa, sinó perquè m'agrada saber coses sobre les religions del món, sobre el seu desenvolupament, sobre com ha marcat la religió la vida de les persones, les cultures. Doncs este llibre porta llegint-lo com 5 o 6 mesos, aproximadament, i només vaig per la pàgina 81. Però això té una explicació i és que aquest llibre jo vaig començar a llegir-lo en veu alta abans d'adormir-nos amb la meva parella. Això de llegir en veu alta per la nit amb una altra persona és una cosa no només molt romàntica, sinó també que mola mogolló, perquè podeu llegir una novel·la o un assaig alhora i compartir després les reflexions i totes les idees que se'n deriven. I què passa? Doncs a veure, en primer lloc és que quan vam començar a llegir-lo, de seguida va començar l'estiu i l'estiu ja saps que canvia tots els horaris, canvia les dinàmiques, ja no et cites a la mateixa hora, ja no t'alces a la mateixa hora, per tant vam deixar este costum de costat. I després la meva parella se n'ha anat a viure entre setmana a un altre lloc i per tant jo no tinc ningú amb qui llegir en veu alta aquest llibre i els caps de setmana no m'avellis tant, o sigui que ell està aparcat esperant el pobre Mircea Eliade a que tornem a llegir-lo, la veritat, perquè no és que no siga interessant, és que estava molt interessant, però s'han imposat al nostre ritme de vida altres qüestions i hem acabat abandonant les religions. Segona pregunta. Quin va ser l'últim llibre bo que vas llegir? A veure, em venen a la ment moltíssims llibres bons que he llegit últimament, però si haguera de destacar-ne només un, possiblement seria este, Tres dones d'Elisa Tadeo, que vaig fer-ne una ressenya ací al canal, a Llits-me, i te la deixaré enllaçada per ací. De tots els llibres que jo diria que són bons i que he llegit últimament, este és el que més m'ha impactat, és el que més se m'ha quedat gravat. És el llibre en el que cada dia continue pensant i que fa que em vinguen a la ment els personatges, les seues històries, les reflexions que fa l'autora al llarg del llibre. Per tant, com et dic, si agrada destacar-ne un, probablement seria este, perquè és el que ha deixat una empremta més forta, més indeleble a la meua ment. Tercera pregunta. Si pogueres conèixer qualsevol escriptor viu o mort, qui seria i què li preguntaries? A veure, esta pregunta per a mi és un poc difícil de respondre, perquè jo no sóc gens mitòmana, és a dir, òbviament, com tothom, admire a persones, escriptors, escriptores, músics, científics, polítics, no tant, però també podria ser. Però no els idolatre, és a dir, no moriria per conèixer-los, ni per parlar amb ells, ni per entrevistar-los, ni perquè em signaren un llibre, per exemple. De fet, quasi no tinc llibres signats, perquè sí, òbviament em fa il·lusió que un escriptor que m'agrada em signe un dels seus llibres, però no faria una cua de 3 hores per a obtindre la seva signatura, la veritat. Al final, jo el que penso de les persones que pel que siga
han obtingut molt de reconeixement, ja siga local o universal, és que són persones normals. Senzillament és que o pel seu talent exorbitant o per una sèrie de circumstàncies relacionades més amb la sort i el moment en què han aparegut i han començat a fabricar la seva obra, han pogut gaudir d'aquest reconeixement i d'aquest èxit, però en el fons continuen sent persones absolutament normals que no crec que mereixen cap tipus d'idolatria exacerbada, no sé si m'explique. Però si haguera de triar un sol escriptor a qui conèixer i amb qui tindre una conversa més o menys llarga, jo crec que seria Gabriel García Márquez, perquè és el meu escriptor favorit de tots els temps. I no sé què li preguntaria, crec que no li faria cap pregunta concreta, possiblement xerraria amb ell de qualsevol cosa quotidiana i que estiguera present en aquest moment amb nosaltres, per a tractar de capbussar-me en la seva visió del món i de les coses, però no li faria cap pregunta particular, simplement m'agradaria conèixer-lo i parlar amb ell una miqueta. La quarta pregunta és: quin llibre sorprèn de trobar a la teua prestatgeria? Doncs jo crec que moltíssims. De fet, jo mateixa moltes vegades mirant les meues prestatgeries em sorprenc i dic: però Irene, per què tens això així? D'on ha eixit este llibre i per què el conserves? Per què no te n'has desfet encara? Hi ha molts llibres que tinc per ací que no vull tindre, que no els he llegit i sé que no els llegiré i dels quals estic desitjant desfer-me o donar-los a una biblioteca o portar-los a alguna llibreria de segona mà. Ja ho he fet amb molts llibres, però encara me'n queden. Una sèrie de llibres que podria sorprendre que jo tinguera així, sobretot li podria sorprendre això a una persona que no em coneix molt o que m'ha conegut fa molt poquet, és els llibres en portuguès que tinc. Jo vaig fer l'Erasmus a Lisboa, després vaig tornar l'any següent amb l'Erasmus Pràctiques i per tant vaig comprar bastants llibres en portuguès i així els tinc. Alguns els he llegit, altres no els he llegit encara. No sé si els llegiré algun dia, també t'ho dic, perquè clar, cada dia que passa m'oblide més de la llengua portuguesa, no la practique, no tinc ningú amb qui practicar-la, a banda d'alguns amics portuguesos amb qui xerro de vegades per WhatsApp o per e-mail, però això no és suficient. Per tant, no sé si els llegiré algun dia, però no em molesten. No són llibres que em molesten com altres que tinc, o que m'han regalat, o que m'han fet arribar escriptors o editorials i que dic, és que jo no sé què fa això encara en les meues prestatgeries, perquè no ho vull, que és que sé que no els llegiré mai. Cinquena pregunta: com organitzes la teua biblioteca personal? De cap manera, no l'organitze, és un absolut caos amb totes les lletres. Sí que quan era xicoteta i vivia encara a casa de ma mare teníem la biblioteca organitzada per ordre alfabètic. Teníem com 3 seccions: autors que escrivien originalment en llengua castellana, autors originals en llengua catalana i resta d'autors del món. I dins d'aquestes 3 categories anàvem organitzant els autors per la primera lletra del seu primer cognom. Així ara, a ma casa, que és on visc des de fa 5 anys, no hi ha cap ordre a les prestatgeries, la veritat. Sí que continuo tenint 3 categories que són diferents a les que tenia a casa de ma mare, perquè així les categories són llibres que ja he llegit, així en general, llibres que encara no he llegit, que em resulta molt còmode tindre'ls a banda, perquè així quan vull començar un llibre sé que he d'anar a aquestes 5 o 6 baldes on estan els llibres que encara no he llegit, i després tinc aquesta tercera categoria que són llibres infantils i juvenils, que en tinc moltíssims, vés-te'n a saber per què, perquè és que no tinc fills i jo tampoc lleig literatura infantil i juvenil, no molt habitualment, vull dir. Però clar, ja dins d'aquestes divisions de llibres llegits, llibres no llegits i llibres infantils i juvenils, no hi ha subdivisions, la qual cosa m'impedeix moltíssim trobar els llibres que estic buscant a cada moment, sobretot dins de la categoria dels llibres que ja he llegit. Alguns sí que sé on estan, no sé molt bé per què, m'he memoritzat la seva localització, però de la resta no tinc ni idea i puc passar-me minuts i minuts i minuts buscant un llibre així quan el necessite. La veritat és que portem molt de temps pensant a organitzar la biblioteca per ordre alfabètic, també, com feia a casa de ma mare. El que passa és que, com tinc aquesta prestatgeria que està feta a base de caixonets tan xicotets, el que pense és que si organitze tot en ordre alfabètic i després vull ficar un llibre en un dels caixons perquè ja l'he llegit, pertanyia als llibres que no he llegit, que continuaria tenint-los a banda, però ara ja l'he llegit i el vull clavar en les prestatgeries dels llibres ja llegits, no sé si m'estic explicant, això és un poc embolic, hauria de fer-li lloc en eixe caixó, per tant hauria de moure
l'organització de tots els caixons, només per a que capiguera un llibre. Llavors, acaba fent-me molta mandra i no ho faig mai. Sisena pregunta. Quin llibre has volgut llegir sempre però encara no ho has fet? Moltíssims. Per exemple, últimament tinc moltíssimes ganes de llegir per fi la Ilíada i l'Odissea d'Homer. L'altre dia, fa poquet, vaig preguntar a Twitter quina recomanació de traducció o edició, tant en castellà com en valencià, teníeu i me'n vareu recomanar sobretot les traduccions de Joan Francesc Mira, que jo ja sabia que existien, el que passa és que no tenia moltes referències de si eren la millor o si hi havia alguna que fora més actualitzada. També hi ha dos clàssics que tinc molt pendents, que són d'una banda El tirant lo blanc, de Joanot Martorell, i d'altra banda Don Quijote de la Mancha, de Miguel de Cervantes, que mateu-me, però no els he llegit encara. També tinc moltes ganes de llegir, i no perquè siga religiosa, que al final este llibre trauràs la idea de que sóc una persona superdevota, però en absolut. El cas és que tinc moltes ganes de llegir la Bíblia, perquè pense que és un compendi de totes les variables que després ens han influït no només a nivell religiós, sinó culturalment, socialment, políticament, ideològicament i de tantes maneres. Però amb la Bíblia em passa que m'imposa moltíssim. No sé si seria capaç de llegir aquest llibre de principi a fi. Per tant, és una cosa que vaig deixant i no sé si algun dia llegiré. Altres llibres que tinc moltes ganes de llegir, per exemple, són els germans Karamazov, de Dostoyevsky, Guerra i Pau, de Tolstoi, que ja el tinc ací, i tants altres. Sobretot, tinc moltes ganes de llegir més clàssics, perquè tot i que n'he llegit molts, clar, és que són infinits, són inacabables, n'hi ha tants que mai te'ls pots llegir tots i jo crec que són en eixos clàssics on està gran part de la saviesa universal i gran part de les idees que després s'han tractat en llibres més contemporanis, més moderns. Ara, per exemple, també estic pensant en Moby Dick, de Herman Melville, també m'agradaria molt llegir-lo. Setena pregunta. Quin llibre pensaves que t'anava a encantar i al final no? I quin va ser l'últim llibre que vas abandonar? Comença per la segona pregunta, el llibre que vaig abandonar, perquè no ho sé, és que mai abandone llibres, que és un gran problema, perquè si no t'agrada un llibre, per què no l'has d'abandonar? Doncs jo sóc incapaç. Jo el puc tindre a la tauleta de nit o a la tauleta del saló on siga durant mesos i mesos i mesos fins que me l'acabe, encara que no m'estiga agradant. O sigui, no sé si és que sóc un poc masoquista, és possible, però és la meva manera de llegir i d'acabar-me els llibres. Sóc incapaç d'abandonar un llibre. I quin llibre pensava que m'encantaria i al final no? Doncs, amb molta llàstima al meu cor, he de dir el següent. Dolça introducció al caos, de Marta Orriols. Jo tenia moltíssimes ganes de llegir este llibre, el vaig llegir la setmana passada, de fet, perquè fa temps havia llegit Aprendre a parlar amb les plantes, de la mateixa autora que m'havia encisat. Després vaig llegir el seu recull de contes, Anatomia de les distàncies curtes, i tot i que no em va parèixer del mateix nivell que la novel·la, que Aprendre a parlar amb les plantes, també em va fer passar molt bones estones. Per tant, estava convençuda que esta nova novel·la de Marta Orriols m'encantaria i no ha sigut així en absolut. Em sap molt malament perquè pense que Aprendre a parlar amb les plantes és una grandíssima novel·la, però esta no m'ha agradat gens i per molts motius diferents. Per exemple, el principal, pense que no és una novel·la que estiga treballada com per a publicar-se, o sigui, pense que encara està en una fase embrionària, com que encara li falta desenvolupar els personatges, l'argument, el ritme dels esdeveniments. És com si fora un manuscrit que l'autora ha presentat a l'editorial i l'editorial, en lloc de continuar treballant-lo amb els editors i amb els correctors, etc., l'han publicat tal qual. Probablement no haurà sigut així, però és la impressió que a mi em dona al llegir esta novel·la. Després li passa una cosa que a mi em fa moltíssima ràbia quan succeeix a les novel·les, que és que tot és molt evident, tot és molt explícit, no es deixa res a la imaginació o a la interpretació del lector. S'expliquen absolutament totes les motivacions internes dels personatges per a fer les coses que fan, en lloc de deixar a la lectora que siga ella qui n'extrega les seues interpretacions, qui diga, ai, jo pense que este personatge està fent això per estos motius. No, s'explicita tot, per tant, es perd la màgia, es perd la possibilitat que el lector se senta implicat en l'obra, que se senta part de la narració. A banda m'ha semblat que els personatges estan plens de tòpics i que la història és
predible pràcticament des de la primera pàgina. M'ha decebut perquè tenia altes expectatives, pot ser un poc donades per aquesta lectura d'Aprendre a parlar amb les plantes que em va encisar, però esta, doncs, no ha sigut així. La vuitena pregunta és: quin tipus d'històries o gèneres no t'agraden o acostumes a evitar? Doncs, a veure, en general, a mi no m'agraden els gèneres, és a dir, tot el que es puga etiquetar sota el terme gènere, gènere romàntic, gènere històric, no m'agrada, no m'atreu. L'únic gènere que sí que m'ha atret en moltes ocasions i al qual jo he anat a buscar novel·les, obres, ha sigut el gènere negre. Però clar, tot depèn de l'autor, de l'autora, de si he llegit alguna cosa prèviament i m'ha agradat. Òbviament depèn de la qualitat de l'obra, però tot el que estiga, com dic, etiquetat sota el terme gènere, jo que sé, una col·lecció de novel·les romàntiques, per exemple, en la vida podria semblar-me una cosa atractiva. A mi, quan es tracta de ficció, m'agrada llegir novel·les, relats que no estiguen subjectes a les regles, a les normes d'un gènere concret. Això no vol dir, per exemple, que no m'agrada llegir contes de terror. Sí, però sempre que aquests contes no estiguen clarament sotmesos a les regles del terror, sinó que puguen flexibilitzar amb aquestes normes i que, tot i que tinguen aquesta etiqueta de terror, per exemple, o que partisquen dels criteris del terror, després puguen jugar amb els límits del terror i se'n puguen eixir i tot això. Tot el que puga englobar-se clarament sota una etiqueta, en general no m'interessa. La pregunta número 9 és: si pogueres recomanar un llibre al president, quin seria? Doncs a veure, pensem en Ximo Puig, que és el president de la Generalitat Valenciana, el molt honorable Ximo Puig, i realment ja li vaig recomanar un llibre, no personalment perquè no he parlat amb ell mai, cara a cara, però sí que ho vaig fer a través de la col·laboració que faig al programa de Ràdio d'Apunt. Podríem fer-ho millor perquè el dia 10 d'octubre, el dia següent al 9 d'octubre... Ui! Caramba, no me diga. Aquest dia vaig fer una secció recomanant un llibre a cada cap de partit dels partits que estan representats a les Corts. I a Ximo Puig li vaig recomanar El Gran Gatsby de Scott Fitzgerald, perquè la meva teoria és que Ximo se sent un poc encorsetat dins del seu tratge, que ell en realitat és un fester i que el que li agradaria seria, en lloc d'estar ahí parlant super seriós enfront de la resta de polítics i de les càmeres de la premsa, el que li agradaria seria estar fent-se una casalleta o un cremaet en el bar d'enfront de les Corts Valencianes, saps? Vull dir que les dues coses són compatibles, és compatible la serietat i la festa, però em fa la sensació que Ximo com que intenta anar molt de seriós quan en realitat el seu esperit és més fester, no? I hauria de donar-li més percentatge a aquest esperit fester. I per tant li recomanava que llegira El Gran Gatsby perquè pense que és un personatge que sap combinar aquestes dues facetes d'una forma prou equilibrada, la veritat. I l'última pregunta és: quin és el pròxim llibre que tens pensat llegir? Doncs m'agradaria molt llegir un llibre que m'han recomanat molt, que és L'últim dels valencians, de Guillermo Colomer. De fet, a l'última plaça del llibre de València, que va ser la setmana passada, el vaig veure i al final no me'l vaig comprar. Em vaig comprar-me el de Dolça Introducció al Caos, de Marta Orriols. Error, però és un llibre que tinc moltes ganes de llegir pel que m'han contat d'ell, per la temàtica, pels personatges, que és una espècie de saga familiar, de persones molt adinerades, molt poderoses, crec que de Carcaixent, em sembla, ara mateix no sé exactament de quin poble, però no sé, em fa la sensació que m'agradarà i a banda li veig similituds i paral·lelismes amb Crematorio, de Rafael Sirves, que és una novel·la que m'encisa. I també tinc moltíssimes ganes de llegir la segona part de la saga de les dos amigues d'Elena Ferrante, que la tinc per ací, en algun lloc de les meues prestatgeries de llibres que encara no he llegit, però com que és prou llarga, perquè estos llibres d'esta saga són prou llargs, encara que després es llegeixen molt ràpids, l'estic deixant per a més endavant, per a quan tinga temps de llegir coses més llargues de manera més pausada. Fins ací hem arribat! Espero que si t'ha agradat aquest vídeo et subscrivisques al canal, allits-me, que li dones a m'agrada a aquest vídeo i que si t'ha semblat interessant, com sempre, el compartisques. I si tens algun dubte, suggerència, pregunta o comentari, doncs ací baix tens la part de comentaris on pots deixar-me el que vulguis i jo et llegiré, et contestaré, sempre dic el mateix perquè és veritat. I podem xerrar de més coses que s'hagin dit en aquest vídeo o no, de coses noves. Per cert, també, si tens alguna idea per a un vídeo futur, s'agrairà moltíssim la teua aportació. Besets i fins prompte! Adeu!